Jo em dic Carmeta i parlaré com a representant dels elaboradors i artesans. A Subirats, a part de molts cellers i cavistes, tenim també, dona la casualitat, que tenim 3 elaboradors de marmelades i els 3 són diferents. Hi ha uns que s'especialitzen només en préssec d'Ordal, un altre que s'especialitza només en raïm, i després hi ha un altre que fa varietats sense sucre. Tot és producte de proximitat i d'elaboració pròpia. I ara, a dins d'aquest cistell, tinc tots els secrets aquests que us estic parlant. Comencem per les filos. Marmelada de préssec vermell. Seguim amb les filos. Marmelada de préssec de vinya. Tot elaborat a Subirats. Segon elaborador de marmelada. Tenim marmelada de raïm. La Vinyet, que fa un pack amb 2 varietats diferents de raïm. En aquest cas tenim merlot i xarel·lo. Elaboració pròpia de Subirats. Tercer elaborador de marmelades. En aquest cas, 7 pots. Marmelada sense sucre, elaborat amb escorça de bedoll, que és apte per a diabètics. No té ni fructosa ni sacarosa. Producte propi. I el segon pot, també de 7 pots, en aquest cas fet amb sucre, de canya, producció ecològica i és de figues d'Ordal. També collita pròpia. Aquí acabem les marmelades i ara tenim un elaborador també de mel. Mel, en aquest cas, mel de romaní, collida a les muntanyes d'Ordal. Elaboració pròpia, fet a Subirats. I com no pot ser més, aquí tenim la bresca, com un caramel de mel. En aquest cas és de taronger. Elaboració pròpia. I finalment tenim un elaborador d'embotit. I aquí tenim de Cal Quim, botifarra, crec que és d'ou. També té botiga aquí a Sant Pau d'Ordal. I aquí acabaríem amb totes les elaboracions artesanes de Sant Pau d'Ordal, Subirats. Moltes gràcies i bon dia.